La Irina no havia pogut recuperar el seu símbol sagrat, així que enmig de la batalla va robar el ceptre de l'Asha, aprenent de sacerdotessa de l'Old. El combat va seguir el seu curs i ella va poder fer servir la seva màgia. Tot semblava anar segons el previst. Estaven retirant-se, disposant-se a marxar. Però aleshores, la jove clerga va ser ferida pels virots enverinats dels Drow. Ella volia sanar-se, però quan va disposar-se a llançar un conjur, va desaparèixer, deixant al seu lloc tan sols un núvol de fum negre. Per un moment es va fer el silenci. El fum va esvair-se i ella ja no hi era. Ningú sabia què li havia passat, però una cosa era clara. No podien arriscar-se a quedar-se allà més estona, així que van haver de seguir avançant, fugint dels Drow. Així va ser com la Irina va aprendre que no hauries de fer servir els objectes màgics que no coneixes. I ara, a dormir.